Aquestes imatges també es repetiran els diumenges dels propers dos mesos i mig. Comerços que obren les portes de bat a bat en un context de màxima presència de turistes que visiten la nostra ciutat. Entre l'1 de juliol i el 15 de setembre, els establiments de 17 barris barcelonins podran aixecar la persiana els diumenges des de les 10 del matí fins a les 6 de la tarda. El 6 de juliol i el 14 de setembre, però, ja estaven assenyalats com a festius d'obertura autoritzada. Així ho recull la moció que ha aprovat el govern municipal amb el suport del Partit Popular en el plenari d'aquest mes de juny. Un acord que vetlla pel comerç de proximitat, busca l'equilibri entre la creació d'ocupació, el fet de que en aquests moments estiguem parlant d'una jornada laboral de 8 hores, també se'ns fa arribar per part del sector comercial, que això permetrà crear llocs de treball. El text especifica que els comerços han de romandre tancats els dies festius sense obertura autoritzada. També precisa que els feiners obriran 12 hores diàries com a màxim i que des de les 10 de la nit fins a les 7 del matí hauran de mantenir la persiana baixada. La moció que proposa determinar Barcelona com a municipi turístic té una vigència d'un any i ara es farà arribar al Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat.